Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Us parla Sergio Morales. Avui a l'Infopodcast fem un cop d'ull als drets humans arreu del món, i és que Sant Cugat forma part del projecte Ciutats Defensores de la Justícia i ha rebut una persona, una activista en aquest sentit, amb qui Cugat Mèdia ha pogut parlar. Es tracta de Zainab Faziki. És enginyera, artista, feminista i és d'origen marroquí. Nascuda i crescuda en un context hostil on la figura de la dona està constantment reprimida, va optar per l'art per acostar la defensa dels drets humans, sobretot al jovent. Veient que tradicionalment l'art havia esdevingut una forma de propaganda feixista, religiosa i colonialista, va optar per donar-li una volta. I said that I also now do my own propaganda in a good way. So Ens this deiem is perquè jo els how I deia, see doncs jo art. també faig propaganda. Faig la meva propaganda, però és una propaganda bona. Si ells fan propaganda racista o masclista, jo també puc fer la meva propaganda i és una propaganda feminista. I així és com jo entenc l'art. A www.cugat.cat hi trobareu un article extens on conversem amb aquesta activista. També trobareu al web de Cugat Mèdia una entrevista al portaveu del grup municipal de Vox, Marcos Rodríguez, que assegura que la formació està fent bona feina, tot i que institucionalment bona part dels partits han decidit no donar suport a les seves iniciatives. Critica el cordó sanitari. Jo crec que el cordó sanitari és una de les coses més antidemocràtiques que pot haver-hi, no? Perquè a la cap i a la fi jo estic dintre l'Ajuntament i el meu company també, perquè moltíssims veïns de Sant Cugat del Vallès ha depositat la seva confiança en nosaltres, no? I perquè Vox representa la defensa dels valors que ells entenen que són importants, no? Trobareu l'entrevista íntegra a Cugat.cat. També trobareu al web que Sant Cugat és la 7ª ciutat de l'estat espanyol i la 4ª de Catalunya amb la renda bruta mitjana més alta. Amb 62.206 euros, el municipi baixa una posició en aquest rànquing arran de la irrupció de Cabrils. Tot plegat són dades de 2022 publicades per l'Agència Tributària. En comparació amb l'any anterior, s'ha produït un creixement del 6,6%. I atenció esportistes, perquè també trobareu una notícia que us interessa a Cugat.cat, perquè ha començat el compte enrere per al 26è Cross Ciutat de Sant Cugat, que tindrà lloc el 10 de novembre a les 8 del matí al Parc de la Pollancreda. Les inscripcions per a les diferents categories, separades per edat i sexe, es poden efectuar a partir d'aquest dimarts a les 8 del matí al web de l'Oficina Municipal d'Esport per a Tothom, la UMET. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.